Tots hem anat algun cop a la bolera, però com es juga a bitlles catalanes? Primer de tot, cal un equip de 5 jugadors, que pot ser mixt. Però ens falta el més essencial, els materials. Es juga amb 6 bitlles col·locades en dues files de 3 i 3 bitllots de diferents mides. Es llencen els bitllots de més gran a més petit intentant tirar les bitlles. Aquest procés es repetirà fins a 3 vegades. L'objectiu és tirar 5 de les 6 bitlles. Si una queda dreta, el jugador rep 10 punts. Si les tira totes, n'obté 6.